Endavant, gravant. A veure, un moment. Ja està molt clar. Ja ho he posat. Sigut de llum. De l'altra facció. Han venido los del Alcam aquí a Ya lo sé, siempre vienen, son muy buenos. ¿Es que sí? Siempre vienen 8 o 10. Suerte a los del alcalde. Suerte a ellos. Bueno, a ver, Oscar. Secretari, venga. Bueno, vamos a ver. Un poco al hilo de la intro que hacemos siempre. Esto es un curso enmarcado dentro de la programación que se ha decidido hacer a lo largo del año aquí en el sindicato del Baix-Camp. Este curso se llama Autodefensa Laboral. Entendemos que... curso charla. Entendemos que es muy interesante porque os puede servir de muchísimo... de mucho interés porque puede servir en el día a día en vuestro trabajo, ya sea a nivel de delegado o delegada o a nivel de trabajador o trabajadora. En principio, la primera parte la dará Joana. Joana es abogada del colectivo Ronda, es un bufete que colabora con CGT del Baix-Camp desde hace 4 o 5 años. Es abogada laboralista. Ella ha confeccionado también el PowerPoint y es un tema muy extenso, pero va a intentar, y yo creo que lo va a conseguir, que es una persona muy capaz, intentar ser lo más práctico posible y lo más importante al menos que no se quede sobre la mesa. Como es un tema un poco extenso y puede ser incluso un pelín complicado, os pediría por favor, si tenéis alguna pregunta, que lo dejéis al final de su charla, porque si vamos a estar preguntando por vuestros temas personales en vuestro centro de trabajo de cada uno, pues seguramente y desgraciadamente no podemos hacer lo que nos hemos plantado como objetivo, que es dar la totalidad del PowerPoint, y entonces allí puede salir perjudicada a alguna persona que tuviera alguna duda sobre cualquier otro tema. Os pediría por favor, tranquilo, que cualquier pregunta que tengáis, cualquier duda, después ella os lo contestará gustosamente. La segunda parte, pues en una parte ya más reducida, la daré yo, también hablando de autodefensa laboral, pero ya no exclusivamente en la parte jurídica, sino en la parte exclusivamente de acción sindical. Cómo podemos defenderlos ante la patronal, pero con otro tipo de herramientas más allá de las jurídicas. Y bueno, al final entiendo que entre lo que aporte ella, sobre todo lo que aporta ella, y la parte que aporte yo, pues creo que puede ser una charla muy interesante para todas y todos. Y nos vemos en marxa. Molt bé. A veure, primera pregunta. Quants dels que esteu aquí, quantes sou delegats, delegades? Vale, una majoria. Vale. Ho dic perquè és diferent qui ve per saber com són els drets laborals al seu dia a dia i a la seva feina que qui ve perquè després li vindran afiliats a preguntar i els hi haurà de donar resposta. Llavors, hi ha una gran part del públic que sou representants dels treballadors i les treballadores, per tant una mica ho anem adaptant. La xerrada en principi és una xerrada que hauria de servir perquè qualsevol treballador o treballadora que vingués pogués entendre de què va la cosa. També és veritat que a alguns se'ls quedarà un nivell molt baix i a d'altres se'ls quedarà un nivell molt alt, però en aquestes xerrades així que són obertes al públic doncs sempre passa això. En tot cas, la xerrada, com molt bé deia el Miguel, es diu Eines jurídiques per la defensa laboral. Llavors, jo, si no tapo la pantalla, millor, però és que no m'agrada gens fer les formacions a segona. Llavors, la idea és, avui el que treballarem són drets individuals de les persones treballadores. Hi ha tota la part de dret col·lectiu
que la deixarem, malgrat que sí que hi ha una última part que és el conflicte col·lectiu, per fer una mica de visió de quan els treballadors es poden plantejar instar conflictes col·lectius a l'empresa, la xitxa de la xerrada són drets individuals de les persones treballadores. I drets individuals de les persones treballadores que són persones treballadores per compte aliena, règim laboral. Ho dic perquè també sé que hi ha persones aquí que esteu treballant en l'administració pública i per tant s'ha d'entendre que la part de personal funcionari no la fem avui, a més tampoc és la meva especialitat, així que en tot cas si hi ha preguntes concretes sobre funció pública les puc intentar respondre o les puc apuntar perquè les respongui algú del despatx que porti el tema específicament. Llavors, com sabeu, la relació laboral té unes característiques bàsiques, és a dir, què necessitem perquè una feina es consideri feina, és a dir, perquè es consideri que una persona està treballant. Doncs, en primer lloc, que hi hagi un contracte laboral, el contracte laboral pot ser verbal o pot ser per escrit. Lo normal és que els contractes a dia d'avui siguin sempre per escrit, però això no treu que si una persona comença a treballar un dia i no se li fa contracte de treball, jurídicament es consideri que té un contracte de treball, d'acord? Si compleix amb la resta de característiques de la relació laboral. Quines són principalment les característiques de la relació laboral? Que hi hagi una dependència d'un empresari, empresària, és a dir, que hi hagi una persona que dirigeix la teva feina, que marca l'horari, que diu quines són les tasques, etc. I que aquesta persona, a canvi de la venda de la teva força de treball, et pagui una remuneració. Llavors aquestes serien una mica les notes bàsiques de la relació laboral. Evidentment també una de les coses que es diu és que la relació laboral, perquè sigui considerada treball, ha de ser voluntària perquè el treball esclau està prohibit constitucionalment, d'acord? Però això és una cosa que sí que la llei diu molt, però anem una mica al que és la pràctica del dia a dia. Afortunadament, no totes les setmanes ens trobem treball esclau, tot i que també n'hi ha i per tant també hi ha treball involuntari a dia d'avui a Catalunya o a l'estat espanyol, però no són casos que ens trobem sovint. Per altra banda, dins de les notes de la relació laboral tothom ha de tenir molt clar sempre quin és el seu centre de treball, que això és una cosa que genera moltes confusions a vegades, és a dir, per mi, diguéssim, la base seria llegir-vos el vostre contracte, que seria el punt número 1 de tota relació laboral, és que tothom s'hagi pogut llegir el seu contracte de treball. Si no us podeu llegir el vostre contracte de treball perquè no el teniu per escrit, és on hi ha el primer problema ja d'entrada, d'acord? Però partint de la base que en una relació laboral en què se us entrega un contracte de treball, el primer seria poder-se llegir el contracte de treball i entendre'l. També és important això perquè hi ha molts contractes de treball que parteixen d'una base que no són comprensibles per la persona que els està signant. Què heu d'entendre d'un contracte de treball? Quin és el vostre centre de treball? I si no és el centre de treball real, que us expliquin per què no està consignat allí el centre de treball real. A vegades pot ser perquè teniu diversos centres de treball, a vegades pot ser perquè heu signat mobilitat geogràfica, per tant heu de poder veure que allò és una clàusula del contracte de treball. La persona treballadora podrà treballar en diversos centres de treball. Si no, és que hi ha un problema, és que ja estan partint d'una base errònia. Següent cosa que heu de poder entendre del vostre contracte de treball, quina és la vostra jornada? Important, tothom té una jornada màxima de 40 hores, ara parlàvem amb el Miguel, que probablement això canviarà si s'aprova la reducció de la jornada completa a l'estat espanyol, però com que això encara no està aprovat, en tot cas en el moment en el que s'aprovi en parlarem. Sí que l'important és saber que de moment no s'ha aprovat i per tant la jornada màxima setmanal són 40 hores, excepte en els casos en què tens distribució irregular de la jornada, que també pot ser persones que, per exemple, treballen a torns, persones que acumulen dies de descans, etc. Sí que en el vostre contracte ha d'aparèixer si feu jornada completa o parcial i en cas que feu jornada parcial sempre ha d'aparèixer quin és el coeficient de parcialitat, és a dir, quantes hores treballareu al llarg de l'any, al llarg del mes, al llarg de la setmana.
i si teniu un pacte d'hores complementàries, que és una cosa que també juga molt males passades perquè hi ha molta gent que pensa que està fent hores extres i no les està fent, perquè té signat un pacte d'hores complementàries. Què són els pactes d'hores complementàries? Són contractes a temps parcial que poden ser de jornada completa si ho escull l'empresari. I sense cap variació en salari ni en res? Variació de salari, òbviament, sí, pagant el salari, però sí que es poden anar-se modificant fins a un màxim de 40 hores a la setmana. Llavors, hi ha una creueta a l'última línia de la primera pàgina dels contractes de treball, que és saber si has signat o no un pacte d'hores complementàries. Si aquella creueta està marcada, no podràs fer hores extres en un contracte de temps parcial. En general ja no se'n poden fer, si tens un contracte de temps parcial seria per no fer hores extres, però és important. Estic parlant així de coses que m'acostumo a trobar que la gent no veu els seus contractes, per fer una mica d'introducció. I a la següent pàgina del contracte de treball hi haurà consignat quants dies de vacances, a quants dies de vacances tenim dret, segons el conveni col·lectiu poden ser 30 o 31, i pot ser que el vostre contracte hi posi 22 o 23 dies laborables. No passa res, perquè llavors vol dir que els dissabtes i diumenges no compten i per tant tothom ha de tenir 30 o 31 dies de vacances. En funció del conveni col·lectiu, hi ha alguns convenis que milloren molt això i es tenen uns quants dies més de vacances, però això ja ho parlarem. I després d'aquesta clàusula hi haurà una clàusula que es dirà quin és el vostre conveni col·lectiu d'aplicació. I això també és molt important perquè tota la vostra relació laboral es derivarà de quin és el vostre conveni col·lectiu d'aplicació. Per tant, és important que tothom, abans de començar a treballar, sàpiga quin és aquest conveni. El més interessant seria que se l'haguessin llegit, però això ja és un altre tema. Per tant, clàusules addicionals que hi poden haver els contractes, hores complementàries, mobilitat geogràfica, clàusules de confidencialitat i acords de no competència. Entre moltes d'altres coses, però aquestes serien com les més populars, diguéssim. Clàusules de confidencialitat normalment són les bàsiques de no revelar els secrets de l'empresa i tal. Sí que és veritat que depèn de quin tipus de confidencialitat s'ha de pagar, i això ho diuen els convenis col·lectius, depenent del sector en el que treballis. I les clàusules de no competència sí que és important saber que s'han de pagar sempre. És a dir, si t'obliguen a no poder, per exemple, presentar-te un procés de selecció durant 3 anys en una empresa del mateix sector, això t'ho han d'haver pagat i no us ho poden dir mai al final de la relació laboral. És durant. Sí, és en el moment de signar el contracte o amb una modificació del contracte posterior, es pot fer un annex al contracte. Però ens estem trobant molts casos en empreses, a més, molt ràndoms, o sigui, empreses que no té cap sentit que facin clàusules de no competència, que quan donen cartes d'acomiadament, llavors donen acords de no competència. Llavors això és una pràctica que ens estem trobant sovint i també de cara, si algú us ho pregunta, que tingueu en compte que no et poden dir en el moment que t'acomiaden que llavors durant 2 anys no pots anar a buscar feina a cap empresa d'aquell sector, perquè el nivell de perjudici pel treballador és brutal en aquests casos. Però la gent els està firmant perquè no saben el que firmen. Estàs dient que els hi fiquen a llavors, no que tinguis el seu contracte. Els donen amb la carta d'acomiadament. A canvi de pagar indemnització, per exemple. El representa que m'estàs explicant que no ho van firmar a l'inici i l'estan dient al final. Sí. El contracte no dic res. Llavors, perdó, Martí, jo és que necessito moure'm. Soy un culo inquieto. Llavors, tipus de contractes, indefinits, fixos, discontinus i de durada determinada. De tipus de contractes n'hi ha més, però els que us trobareu en el dia a dia són aquests i per tant d'aquests parlem en una sessió d'una hora. Els contractes indefinits són la norma general, és a dir, per norma general tothom hauria de tenir contractes indefinits, no és la moda, diguéssim, però és la norma general. Fixos discontinus, que sí que és la moda, són aquells contractes en què la persona és fixa en aquella empresa, és a dir, no se la pot acomiadar si no és per causes justificades, però l'empresa té dret a suspendre-li la prestació laboral durant un temps en el que es considera que no hi ha activitat.
I aquí és on s'obre el debat, de què és el no tenir activitat, d'acord? A Baix Camp, al Camp de Tarragona en general, contractes fixes discontinus és el que ens trobarem més i és la gran batalla, d'acord? Perquè en hostaleria els contractes fixes discontinus tenen un sentit en el sector dels hotels, per exemple, dels hotels de temporada, però no tenen sentit en el bar donde bajas a desayunar. O sigui, el bar on pots anar a esmorzar durant tot l'any no pot tenir contractes fixes discontinus perquè no té pics d'ocupació. I ens estem trobant que tothom té contractes fixes discontinus. Jo ahir, per exemple, veia contractes fixes discontinus en una empresa que es dedicava a... Quina era? Una empresa de soldador. Crec que era un senyor que era soldador i llavors anaven donant d'alta i de baixa quan consideraven que no tenien prou comandes. Això no és un contracte fixe discontinu, a no ser que realment puguis determinar que hi ha una època de l'any en què s'aturen completament les demandes. Si és perquè hi ha oscil·lacions normals en el mercat, doncs et menges els teus treballadors amb patates com s'ha fet tota la vida. I llavors si tens menys feina, doncs els aguantes fins que tens més feina. Però ha de ser aturades de la producció. I els contractes de durada determinada actualment són contractes bàsicament d'eventuals per circumstàncies de la producció, perquè els contractes d'obra i servei ja no existeixen i per tant han de ser contractes que es donin en casos molt determinats en què efectivament aquí sí hi ha pics de producció que no es podien preveure, perquè si es poden preveure el contracte ha de ser fixe discontinu, no eventual per circumstàncies de la producció. Per tant, els famosos contractes eventuals de temporada de Nadal, que eren els típics, aquí a Reus, gent que empaquetava paquets. Jo me'n recordo quan estava a l'institut i a la uni que sempre buscaves feina per empaquetar regals de Nadal. Això abans eren circumstàncies de la producció, ara això ha de ser fixe discontinu, perquè ja saben les jugateries que tindran un pic de feina per Nadal. Sí que és veritat que si són períodes molt curts, si són períodes d'ocupació de 2 setmanes, es pot fer un eventual per circumstàncies de la producció. Per això, vull dir que hi ha uns períodes en què si realment sempre tens les mateixes oscil·lacions però són molt pocs dies, doncs pots fer un eventual per circumstàncies de la producció. Per exemple, hi ha empreses de missatgeria que si reben un encàrrec d'enviar 10.000 paquets durant una setmana, doncs aquests, encara que aquella setmana es repeteixi durant tot l'any, durant tots els anys, fan contractes d'aquest tipus. Este tipo de circunstancias de hasta 90 días al año está exclusivamente creado para campañas muy concretas y sobre todo para el sector de telemarketing, que son los que hacen las campañas publicitarias en determinados momentos del año. Pero desgraciadamente lo están utilizando en todos los sectores, incluido una sección sindical que no ha venido de aquí, Seconsa, que lo quieren utilizar también, que son los de la recogida de basura. ¿Sabes? Quiero decirte que desgraciadamente, como el texto del Estatuto de los Trabajadores, sí, no sé cómo se lo montan, pero nunca queda tan meridianamente claro como para que quede establecido, pues... Exacte. En resum, aquests serien els principals contractes, també hi ha contractes de formació, etc. Recomanació, que tothom miri el seu conveni col·lectiu quins tipus de contractes hi ha, perquè hi ha convenis col·lectius que recullen uns tipus de contractes concrets, i que tothom miri l'Estatut dels Treballadors, a l'article 15, que diu com han de ser els contractes temporals. Hi ha alguns articles de l'Estatut dels Treballadors que podem posar com a hits de l'Estatut dels Treballadors i així no cal que us el llegiu sencer. Llavors, tothom que sigui delegada de personal, jo recomanaria que l'article 15 sí que li féssiu una llegida per entendre una mica quines són les causes de temporalitat dels contractes. I en tots els casos, tots els tipus de contracte poden ser a temps complet o a temps parcial. Llavors, clar, jo havia posat una mica on te la poden jugar quan treballes, perquè una mica la idea era veure en quins moments de la relació laboral havies d'estar més alerta. El cert és que s'ha d'estar alerta durant tota la relació laboral, però aquí us he fet una llista, que no és una llista tancada, però que pot servir una mica d'exemple.
Quan estem en període d'incapacitat temporal, és a dir, quan estem malalts, malaltes, hem tingut un accident, etc. És un període en què actualment, sempre ho ha sigut, però actualment sí que realment les persones estan en situació de vulnerabilitat extrema perquè ens estem trobant que les empreses no toleren que hi hagi persones de baixa. És a dir, els acomiadaments fulminants en casos de persones de baixa s'estan donant de manera sistemàtica i massiva. Sí que és cert que l'any 2022 es va aprovar una llei que diu específicament que els acomiadaments de persones que estan de baixa són nuls, cosa que ens va molt bé a l'hora de plantejar demandes, però que, com sempre parlem amb el Miguel, són demandes que t'acaben resolent al cap d'un any. Si hi ha recurs de suplicació són 2 anys i si has d'executar la sentència doncs també són 2 anys. Per tant, són un tipus de demandes que és, entre totes les cometes del món, i això s'està gravant, fàcil de guanyar, però difícils de sustentar per la persona que li passa. Llavors aquí sempre anar molt alerta amb això. Alerta també amb el tema de que no s'han de comunicar les baixes perquè el metge ja les envia. Que això és una moda, o sigui, és una cosa nova que ha sortit també, que resulta que per l'administració digital i totes aquestes històries representa que els centres de salut envien a les empreses, comuniquen les baixes que abans els treballadors i treballadores havíem de comunicar a l'empresari. Consell, continueu comunicant les baixes. Perquè a mi ja m'ha passat 2 vegades que m'escriuen advocats d'empreses que tenim temes oberts i tal i em diuen aquesta noia que s'havia de reincorporar no està venint a treballar. I és com, no està venint a treballar perquè fa 2 dies li van donar la baixa, però no els hi arriba, o si els hi arriba fan veure que no els hi arriba. Per tant, recomanació, no fer cas d'això de la falta d'obligació d'enviar les baixes i comunicar-les sempre. Per escrit, mitjançant correu electrònic o el que sigui. Una cosa, per deixar això clar, només comunicar el fet que tu estàs de baixa, no necessàriament enviar el document amb la baixa. Sí, o sigui, com que representa que el centre de salut ja l'enviarà, jo el que dic és no ens fiem d'aquest tipus de coses i deixem sempre evidències. Ja no s'ha de presentar. Claro, o sea, sí comunicar-ho, però... Comunicar-ho via correu, via WhatsApp o el que sigui. Sí, jo m'estic trobant molta gent treballadora que de bona fe el metge li diu tu ja no cal que facis res, queda't a casa descansant i s'envia. Penseu que els acomiadaments disciplinaris per incompareixença al lloc de feina són 3 dies, o sigui 72 hores i et poden fer fora sense previ avís. Per tant, són molt ràpids i juguen molt males passades. De fet, ja no s'ha parlat. Sí. Les incapacitats permanents, que també és un tema. Les incapacitats permanents representa que un cop ja has estat 2 anys de baixa o has patit algun tipus d'accident que fa que no puguis treballar, et poden donar una incapacitat permanent. Hi ha incapacitats permanents que no impliquen l'acomiadament. Hi ha una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del mes de gener de 2024, per tant fa molt poquet que ha sortit, que ja diu que les empreses no poden acomiadar persones que tinguin incapacitats permanents sense abans intentar adaptar-los al lloc de feina. Per tant, és important que tothom pensi que si té companys o companyes amb incapacitats permanents, abans se'ls ha d'adaptar al lloc de feina o intentar-ho com a mínim. I no es pot fer el que es feia abans d'ineptitud sobrevenida, que es deia que era que quan et donaven una incapacitat permanent automàticament et feien fora de la feina. Que el normal és que si tens una incapacitat permanent t'acabin fent fora de la feina? Sí, perquè, jo què sé, si treballaves en bipedestació constant i vas amb cadira de rodes, doncs és possible que no puguis estar fent la teva feina de la mateixa manera, no ho sé, m'ho estic inventant, vull dir que els supòsits són moltíssims. Però bé, en tot cas, les incapacitats permanents també moltes vegades porten un afegitó que es preveu la millora mèdica del pacient en el període d'un any, per exemple. Jo que sé, gent que té un càncer i s'està tractant durant 3 anys.
Llavors, als 2 anys pot tenir una incapacitat permanent, però igual al cap d'un any, acabat la quimio, afortunadament s'ha recuperat, aquesta persona té dret a recuperar el seu lloc de feina i per tant, durant un termini màxim de 2 anys, aquell contracte ha de quedar en suspensió, però no se l'ha d'acomiadar. Se'l liquida, es deixa de cotitzar per aquesta persona i se'l deixa en stand-by, pero no se le fa un acomiadament. Esto es novedoso y es de verdad muy importante, porque las empresas sobre todo aprovechan esta situación de vulnerabilidad de una persona que le declaran la incapacidad permanente, que siempre será revisable por 1 año, por 2, pero siempre revisable, y aprovechan medio personas que llevan mucho tiempo trabajando y se ahorran una pasta. Es una manera de quitarse gente mayor y coger gente nueva y ahorrarse el dinero del despido y todo lo que contribuiria un despido. Sí que és veritat que una IP no és infinita, vull dir, les empreses, tu conserves el dret a tornar al teu lloc de treball durant 2 anys i després en principi sí que l'empresa pot ja rescindir la relació laboral, hi ha uns límits a això, però en tot cas no és em donen la IP i se m'acaben totes les possibilitats de treballar, perquè més hi ha molts tipus d'IP, el que sigui. Moments de permisos, maternitats, paternitats, riscos en l'embaràs, és a dir, tot aquest tipus de permisos també són moments especialment vulnerables a l'hora que les empreses puguin fer canvis, no necessàriament acomiadaments, però jo he vist mobilitats geogràfiques, canvis en el salari, modificacions dels contractes sense, per exemple, demanar una reducció de jornada per cura de menor i que et colin una modificació de la jornada al contracte i que llavors aquella persona acabi fent un 50% de jornada, quan en realitat el que està demanant és una reducció de la seva jornada completa. Són coses diferents. No es poden fer reduccions de jornada per guarda legal mitjançant modificacions de contracte. Quan tu fas una reducció de jornada per guarda legal o per, jo què sé, perquè estàs estudiant un màster o per 1000 adaptacions que hi pugui haver del lloc de feina, el teu contracte continua sent de jornada completa. I això és molt típic que també hi ha moltes empreses que ho estan curant. Y hay una cosa aquí, Joana, lo de diferenciar entre riesgo de embarazo durante el embarazo o embarazo de riesgo. Sí, és a dir, un embaràs de risc no és un risc durant l'embaràs. I això també és una cosa que genera moltes confusions. El risc durant l'embaràs depèn del lloc de feina que la persona estigui desenvolupant, únicament del lloc de feina que la persona estigui desenvolupant. Per tant, depèn dels factors externs. Un embaràs de risc és una situació mèdica que poden tenir les dones embarassades quan a nivell de salut pot haver-hi cert risc pel fetus per condicions de salut de la mare, per l'edat, perquè ha tingut un hematoma a la placenta, jo què sé, 1000 històries. Però tu pots tenir un embaràs de risc i no tenir risc durant l'embaràs, perquè el risc durant l'embaràs depèn, per exemple, que toquis productes químics, o que hagis d'estar aixecant pesos, o que hagis d'estar molta estona de peu. Per exemple, les mestres de llar d'infants no toquen productes químics, però sí que tenen risc durant l'embaràs perquè estan contínuament aixecant bebès i respirant virus. Llavors, això és important distingir-ho perquè les persones que tenen embarassos de risc tenen baixes mèdiques. Les persones que tenen risc durant l'embaràs tenen un permís que retribueix el 100%. Yo lo digo porque muchas empresas te pretenden convencer de que cojan baja de embarazo de riesgo de IT para ahorrarse el dinero que comportaría darte de baja por riesgo durante el embarazo, que eso tiene que asumir la empresa. Y lo suelen hacer. Normalment ho assumeix la mútua, però la mútua, el problema que hay es que la mútua está muy dura y hasta las 26 semanas no consideran que tiene que estar trabajando y no aceptan que haya riesgo durante... I una cosa molt important que heu de tenir en compte és que no es donen prestacions per risc a les persones que estan de baixa per risc. Si una persona està de baixa mèdica, no se li concedeix un permís per risc durant l'embaràs perquè no està treballant i per tant no toca productes químics i per tant no té... Però hi ha molta gent que està de baixa mèdica i llavors
I llavors demana això, vale? Vale. Ui, m'he passat. No, tranquil. Ja està, tranquil. Vale, llavors, per anar una mica avançant, perquè hi ha moltíssimes coses, val? Suspensions de feina i sou per motius disciplinaris, no? És a dir, si t'han suspès de feina i sou per un motiu disciplinari no t'estan fent fora, per tant tens dret a tornar a la teva feina, et suspenen durant uns dies i tornes. Dret de vaga el mateix, quan exercius dret de vagues, suspensions per causes de força major, és a dir, si hi ha un ERTE perquè l'empresa s'ha inundat. Aquest tipus de coses també són moments especialment en què les empreses acostumen a voler fer triquinyueles rares. Excedències forçoses, que són moments en què la persona té una excedència per exercici d'un càrrec públic, per exemple, o coses d'aquest tipus. I excedències voluntàries, quan hi ha excedències per cura de menor o aquest tipus de situacions. Què posa una? Per la màxima... Perquè l'excedència per cura de menor suposa la reserva del lloc de treball durant un any. És a dir, et reserven el teu lloc de feina, a diferència de les excedències voluntàries normals, en què tu tens reserva d'un lloc similar amb el mateix sou i la mateixa categoria, però no pots tornar al teu lloc de feina, o en tot cas et poden dir que sí. Un convenio puede mejorarlo. Sí. O sea, eso es lo mínimo. Sí. Esto es lo mínimo que pone el estatuto, ¿sabes? O sea, Sí. Sí, això depèn de... Llavors, moment estrella o hit també del que dèiem dels incompliments laborals, la temporalitat fraudulenta, és a dir, tots aquells contractes en què no hi ha una veritable causa de temporalitat, que es donen en tots els sectors, totes les feines i totes les categories. O sigui, aquest sí que jo crec que és l'incompliment més transversal que tenim, perquè és una de les pràctiques més comunes a l'estat espanyol. Llavors, així com només per llançar el titular, recordeu que a dia d'avui les persones que durant 18 mesos han estat treballant en un període de 24 mesos seguits per la mateixa empresa tenen dret a assolir la condició de personal indefinit, i que els seus contractes es considerin contractes indefinits. Una pregunta molt típica que acostuma a fer la gent és si val la pena demandar que ets indefinit quan ja has superat la causa de temporalitat. Llavors, això depèn molt de la persona. Sí que és cert que si mai hi ha un acomiadament, la condició d'indefinit es pot reclamar per reclamar l'antiguitat de la indemnització i per tant la gent es pot esperar a que la facin fora per dir que estava en temporalitat fraudulenta. Sí que és cert que si estàs treballant en temporalitat fraudulenta durant molt de temps, està bé poder reclamar que ets indefinit, entre d'altres coses per blindar un possible acomiadament i aquest tipus de coses. Però aquí sempre ens trobem una mica amb la segona part de la xerrada, que serà què convé més a nivell d'estratègia de lluita laboral, i això és molt personal de cadascú. És a dir, a nivell jurídic, que és el que a mi em toca, tens dret a reclamar la temporalitat fraudulenta el dia que compleixes 18 mesos treballant per l'empresa. Llavors cadascú decideix què vol fer i què no en aquest sentit. I la temporalitat fraudulenta, això sí que és important entendre-ho, es pot reclamar tant davant d'Inspecció de Treball, que pot declarar la condició indefinit de la persona, com amb una demanda directament de reconeixement de dret. Però sí que és la típica denúncia que pot ser útil. Una denúncia d'Inspecció de Treball sobre això pot ser útil. Hi ha altres denúncies de l'Inspecció de Treball que no són útils, clarament. Però aquesta sí, perquè Inspecció, si acaba requerint a l'empresa perquè consideri que el treballador és indefinit i tal, doncs ja ho tindríeu i no seria necessari passar per un procediment judicial. En el caso de si es conveniente demandar o no cuando es una situación fraudulenta, por ejemplo, en el caso de antigüedades, te puedes encontrar que a una empresa le sale a cuenta no reconocértelo porque no está pagándote antigüedades en aquella empresa donde se pagan antigüedades. Entonces ya hay una discriminación porque hay personas que están cobrando antigüedades y tú no. Y algo muy importante, por ejemplo, en el caso de
de donde trabaja Encarna, en un hospital, a la hora de promocionar. Si no se te reconoce esa condición de fija y la condición para promocionar y pasar de categoría es llevar X tiempo como persona indefinida, pues ja hi ha una clara discriminació com està passant, per exemple. Sí, és claríssim, que hi ha casos en què ser indefinit és molt important. Llavors, per això jo dic que és la típica qüestió que cadascú ha de valorar què li compensa. Hi ha persones que porten només un any treballant, han tingut 4 contractes i és una empresa privada i tal, doncs potser els hi convé esperar-se mig any més abans de posar la demanda. Jo què sé, això hi ha cadascú. Sobre la jornada, com us deia, són 40 hores setmanals, es repartien els dies de la setmana que es pactin amb l'empresari. La jornada parcial sempre pot ser obligada o voluntària, és a dir, tu et poden dir, mira, la feina que nosaltres oferim són 20 hores a la setmana, o et poden dir si vols fer jornada completa o jornada parcial, i en qualsevol cas tu també en un moment donat com a treballador o treballadora pots demanar que se't redueixi la jornada de treball. Que se t'ampliï també, però no acostuma a funcionar. Però si voleu demanar, podeu demanar-ho. I tothom que tingui fills o filles menors de 12 anys té dret a una reducció de jornada fins que aquests fills o filles compleixin 12 anys, tenint en compte que la reducció de jornada no és una reducció de contracte. És una reducció simplement del temps en què tens obligació de treballar. Sí que és important, de cara a la distribució irregular de la jornada, entendre que sempre s'han de respectar els temps de descans. Llavors, compta amb els discursos de aquí descansem un dia i mig perquè el dissabte només vens a treballar al matí. O sigui, si, per exemple, en hostaleria és molt típic, en hostaleria s'han de descansar 48 hores i per tant no s'hi val que et diguin no, és que tu dissabte tens una mica de festa i diumenge també tens festa. És a dir, m'explico, han de passar 48 hores senceres, no pot ser que surtis el dissabte a la tarda i tornis el dilluns al matí. Que això en hostaleria és una cosa molt típica que acostumen a dir. O, per exemple, en hostaleria també passa que et diuen no, tu ja fas 2 dies de festa a la setmana perquè fas diumenge i dimecres, s'han de descansar 48 hores seguides. Per tant, no s'hi val fer diumenge i dimecres i ja que compti com a 48 hores. Això depèn de cada conveni, ho podeu mirar. Sobre el tema de reducción de jornada, de la petición de reducción de jornada, con la reforma laboral anterior, porque entiendo yo que había una clara discriminación también, que es tu condición como madre, o la condición que o el derecho que tiene cualquier persona a conciliar independientemente de si tiene hijos o no. Es que te encaminaban a decir tienes más derecho porque tienes hijos, si no, no tienes derecho a la vida, ¿no? Sí, total. Entonces se abrió la posibilidad esa a cualquier persona que crea que tiene derecho a conciliar su vida personal y laboral, pues en la reforma ya está contemplado en la adaptación de la jornada. O sea, cualquier persona puede pedir adaptación de jornada independientemente de si tiene hijos o no. Está articulado, hay un procedimiento. Además, se ha añadido algo que digamos que da más garantías porque en un principio había un redactado y que no era completo y ahora digamos que es más completo porque ahora tiene obligación la empresa de contestarte sí o sí del por qué no te da, no te concede esta adaptación de jornada y además se ha reducido a 15 días. No? Sí. Passa que l'adaptació no sempre té per què ser del temps de treball, a vegades és de la distribució de la jornada, a vegades és poder fer treball, del que sí. Sí, pero por ejemplo se encontraba a una persona que estaba cursando estudios, sea la edad que sea, y era imposible adaptar su jornada laboral a esa decisión que había tomado de cursar estudios. Y aquí se abre esa posibilidad y además que la empresa tiene la obligación de justificar el por qué no te concede ese derecho. Això amb les noves formes de treball, que sobretot des del 2020, amb tot el que va passar durant la pandèmia, s'han posat molt a l'ordre del dia, sí que és important que molta gent, per exemple, se'n van a viure a pobles petits i tal, i ara està adaptant les jornades per poder teletreballar, aquestes coses. Llavors,
Sí que hi ha moltes empreses que tenen pactes de teletreball que permeten això, però les empreses que no tenen pactes de teletreball, per exemple, també es pot intentar fer una adaptació de jornada per poder conciliar, doncs, per exemple, perquè vius lluny del teu centre de treball. Tot i que això no sempre és un dret de les persones treballadores, és a dir, la decisió d'on vas a viure és una decisió personal i molta gent sí que ho intenta fer valdre. No és que jo visc a 200 quilòmetres d'on treballo, ja, però l'empresa ho sabia, l'empresa no ho sabia, ho has decidit tu, no ho has decidit tu. Clar, si tu decideixes anar-te'n a 200 quilòmetres del teu centre de treball quan ja és el teu centre de treball, una mica de cuidado amb això també de després voler demanar determinades adaptacions, val? Que ho pot fer tothom, però bueno, també s'ha d'anar una mica en compte amb això. Val? Però no tenen l'obligació tampoc en fer-se de donar-ho. No, però si no t'ho donen i no estàs d'acord, doncs pots presentar una demanda judicial i... ¿Vale? Vale. Pero a veces la empresa intenta dar esa adaptación de jornada en función de la actividad, en función de tal, pero no es una adaptación constante que al trabajador le beneficiaría. Y entonces el trabajador está continuamente como pendiente de si se la van a hacer. Y entonces, es decir, la empresa hace lo que puede, el trabajador también, pero siempre están en ese vaivén. Si el mes que viene podré adaptarme, no adaptar. Bueno, amb les adaptacions de jornada l'important és fer un bon acord d'adaptació de jornada i tenir-ho tot per escrit. O sigui, una adaptació de jornada no pot ser a petició ni gusto de l'empresa. Vull dir, quan fas la petició d'adaptació de jornada tu has de dir jo vull venir a treballar els dimecres de 7 a 2, els dimarts de 8 a tal, o vull venir a treballar sempre en horari de matí. I com més detallat es pugui escriure, jo sempre ho dic a la gent, quan feu peticions d'adaptació de jornada, heu de fer la carta als Reis, amb tot, no dir quiero venir de mañanas, no, quin horari vull fer de matins, quants seran els dies de festa i presentar tota la documentació que acrediti per què estàs fent aquella petició, perquè és l'única manera que després això ho puguis defensar davant del jutge. Llavors, quan més documentació s'adjunti, millor. Heu de pensar que les relacions laborals en els últims 20 anys han evolucionat d'una manera molt burocràtica, molt tecnòcrata. És a dir, abans la gent quan no estava d'acord amb l'acomiadament es feien demandes judicials de no estoy de acuerdo con el despido i en el moment processal oportú ja t'explicaré per què. I s'anava a judici, llavors allí anaves i explicaves per què no estaves d'acord. Ara això és impensable, les demandes tenen 25-30 pàgines perquè si no ho expliques tot abans, arriba l'empresa i et diu uy, no, yo en la demanda no podía saber, que me estaban diciendo indefensión, estoy indefenso, todo es fatal, horrible, horroroso, me muero. Llavors, com més coses pugueu escriure, millor. També és un canvi que persones que estaven molt acostumades a la lluita sindical s'han hagut d'acostumar, perquè abans tu anaves i deies no faré hores extras porque no me sale del PP, punto, perquè no és obligatori fer hores extras. I ara això està molt bé fer-ho a nivell sindical, però és molt difícil defensar-ho en un jutjat. Llavors és com, el artículo tal del convenio dice que yo no puedo hacer, no tengo por qué hacer horas extras, no sé quan fas un WhatsApp dient això, el artículo del convenio, i després dius, y no las hago porque no me sale del PP porque soy de la CGT, però igualment està bé que escriguis alguna cosa. Llavors, Joana, digues. entenc que amb aquesta adaptació de jornada també pots reduir-te la jornada? Sí. Pots demanar-ho també, per exemple, una hora menys. Sí, reducció, però amb reducció de salari. canvi d'horari, el que sigui. Amb reducció de salari, mantenint el dret a tenir un contracte de jornada completa. Dins del teu contingut del teu contracte, clar. Per tenir cura d'un menor? Però per tenir cura d'un menor és una reducció de jornada per cura de menor, que aquesta te l'han de donar sempre, Obligatòria. i després pots fer una adaptació de jornada junt amb la reducció. I dir, vull fer una reducció de jornada, venir al 50% de la jornada i a més, dimecres teletreballar, per exemple. Això seria un mix. I té a veure si els familiars amb discapacitat? O és només amb els companys? No, en general, persones amb discapacitat i gent gran a càrrec, familiars a càrrec. El límit no són els 12 anys, llavors. És a dir, el límit pels menors són els 12 anys i després hi ha persones amb discapacitat o persones majors que tinguis a càrrec.
Llavors això també hi ha, però això ja va lligat a que puguis justificar que aquella persona necessita de les teves cures perquè té una discapacitat o perquè té una malaltia que requereix de les teves cures. En canvi, amb els menors de 12 anys és el certificat de naixement. Tinc un menor de 12 anys, per tant m'has de fer la reducció pública. Llavors, més coses. El salari sempre s'ha d'abonar i s'ha d'entregar el rebut de salari quan s'abona. També, moda no, perquè això ja és un clàssic de les relacions laborals és no entregar les nòmines. Llavors, és una infracció davant que pot ser multada per inspecció de treball no entregar els rebuts de salari. Hi ha sentències que diuen que els rebuts de salari, si s'entreguen telemàticament a persones que no tenen la capacitat d'accedir telemàticament als seus rebuts de salari, també és una infracció. Perquè les empreses ara, amb això de t'he mandat un CIP com contrasenya, ja és com la nòmina, no. O sigui, hi ha gent que, malauradament a dia d'avui, hi ha gent que no sap obrir CIPs amb contrasenya o que no té ordinador a casa, no té per què tenir ordinadors a casa. Per tant, has de tenir la possibilitat de poder anar a buscar la teva nòmina en paper, encara que la pràctica normal de l'empresa sigui enviar-les telemàticament, cosa que està molt bé, que agraïm molt als treballadors i treballadores que treballem davant de l'ordinador perquè t'arriba la teva nòmina cada mes, puntualment, i és estupendo. Però no tothom treballa davant de l'ordinador, no sé com se mateix, hi ha gent que està recollint escombraries al carrer i que potser no té temps de mirar-se l'ordinador. Algo muy recurrente por parte de las empresas es cuando abona la nómina. Desgraciadamente, si no lo pone en convenio, muchos convenios te dicen se abonará la nómina entre el 1 y el 5, entre el 1 al 5 o entre el 24 o el 28 del mes en curso, lo que sea. Pero desgraciadamente hay muchas empresas donde no está establecido más allá que lo que establece el Estatuto de los Trabajadores, que te dice que te tienen que abonar la nómina mensualmente. Y no te dice nada más. Y muchas empresas hacen su propia interpretación y te dicen que te lo abonarán durante el mes siguiente. Y eso es mentira. S'ha d'abonar cada dia. O sigui, si dius el 10, doncs el 10 de cada mes. El 8, el 8 de cada mes. Y el 28, el 28 de cada mes. ¿Vale? Y después también, lo saben muchas empresas, que el problema que hay es cuando puedes demandar una empresa por impago. ¿Y qué hacen? Apurar al máximo y ese dinero lo tienen ellos y antes de que puedas poner en marcha una demanda, pues te hacen el abono bancario. Amb això, sí, heu de tenir en compte, que és el que em posa aquí, que l'impagament de 3 mesos continuats del salari o els endarreriments sistemàtics en el pagament del salari, que normalment han de ser 6 mesos d'endarreriment sistemàtic, hi ha d'haver una acumulació, són objecte de demanda d'extinció de la relació laboral. Per tant, pots demanar que t'acomiadin i et paguin la indemnització d'acomiadament improcedent, els 33 dies per any treballat. O sigui, si l'empresa t'ha deixat de pagar, és una causa d'incompliment greu per part de l'empresari i per tant es pot demanar que es resolgui el contracte de treball. No és l'ideal, però sí que ens trobem amb gent que porta 5 mesos sense cobrar i que està aguantant allí el tipus com pot per no perdre la feina, doncs a vegades aquest tipus de demandes van bé per això. Representa que han de ser demandes especialment urgents i tal, no ho són, ja us ho dic jo, i per tant, si fa 5 mesos que no et paguen i poses una demanda de l'article 50, el més lògic és que hagis d'aguantar 15 mesos sense que et paguin, però... Sí. Has de mantenir-te allí, no pots agafar i demà i treballar estar en un altre lloc. Si te'n vas a treballar en un altre lloc, has fet una baixa voluntària... Eso lo saben muchas empresas y lo llevan a cabo, Recurren a eso precisamente para que te vayas y que no te tengan que pagar ningún tipo de indemnización y además para no pagarte. Cosa que a més bloqueja de forma fraudulenta i trista el sistema públic de salut, perquè òbviament la gent que es troba en aquesta situació generalment el que intenta és poder aconseguir una baixa mèdica d'alguna manera, per poder com a mínim fer un pagament directe i estar cobrant alguna cosa. Jo sempre dic que si les empreses tractessin a la gent com han de tractar, no tindríem ni les llistes d'espera que tenim, ni els temps d'espera que tenim per anar al metge, ni res, perquè moltes
de les atencions mèdiques del sistema públic de salut són una manera de salvar la precarietat laboral que tenim. I llavors això també genera un bloqueig important del sistema públic. Per tant, és important, de la mateixa manera que és molt important llegir-se el contracte de treball, és important llegir-se la nòmina i intentar entendre-la. Si us fan una nòmina que no enteneu, no espereu a preguntar. O sigui, el primer mes en què et fan una nòmina que no entens, pregunteu-li a algú, pregunteu-li al Miguel, pregunteu-li a algun delegat sindical, pregunteu-li a un advocat laboralista, m'és igual, però pregunteu per què. Perquè normalment quan no entens la nòmina és que hi ha coses que no te les estan pagant bé. Hi ha feines en què no entens la nòmina perquè no s'entén la nòmina. Hi ha empreses en què realment les nòmines no s'entenen i no hi ha manera d'entendre-les i ja està. Però són les menys, és a dir, és residual aquest tipus d'empreses que jo sí que n'he trobat de mirar-me les nòmines i dir, pues no et puc ajudar perquè no sé d'on surt tot això, perquè el conveni té 67 complements salarials diferents que estan reconeguts per conveni i que per tant es paguen i que has de saber de què venen i moltes vegades, però no són en un... Sempre torno al mateix exemple, però en un contracte de cambrer tu has d'entendre la nòmina. En un contracte de neteja d'edificis i locals tu has d'entendre la nòmina. En un contracte de transport per carretera has d'entendre la nòmina, més enllà que hi hagi dietes, quilometratge, ja està, hi ha dietes, quilometratge i manutencions si vols, però has d'entendre la nòmina. No existeixen els complementos de, me lo he inventado, complements de actividad. Hi havia un... Complement voluntari. Y el típico de complemento de actividad. Sí. La actividad ya la estás haciendo, que es ir a trabajar cada dia, amb la qual no et complementen res. T'estan posant hores extres que no cotitzen, t'estan posant dietes que no volen declarar, t'estan posant el que sigui. Llavors, plusos d'activitat, plusos que no apareixen als convenis, perquè jo he vist plusos de disponibilitat, però que el conveni no hi ha plus de disponibilitat i per tant un plus de disponibilitat... És una hora extra. Es una hora extra o es un jefe que quiere que lleves el móvil encima el domingo para poderte llamar. Y entonces te pone ahí, te rebaja el sueldo 20 euros y te pone 20 euros de un plus de disponibilidad. Para poderte decir, no, es que yo te pago un plus de disponibilidad que implica que tú tienes que coger el autobús a las 8 de la mañana cuando yo te llame. ¿Vale? Ten en cuenta en cuanto a las horas extras. Aquí hay doble intención, entiendo yo, por la patronal, por la empresa. En primer lugar, ahorrarse dinero, porque la cotización de la hora extra, o sea, lo que tiene que pagar el empresario, la cotización es mayor que por una hora ordinaria, punto. Y en segundo lugar, que no se pueden hacer más de 80 horas estructurales, que ya lo sabéis todo eso todo, y eso hay empresas que no hacen 80, los trabajadores hacen igual 300, 400, lo que sea. Hay una doble vertiente. ¿Y en qué perjudica eso a las trabajadoras y trabajadores? Pues que en el apartado de abajo donde pone la base de cotización, que va a servir después para calcular la base reguladora y que va a servir también para cobrar un subsidio de desempleo, para cobrar una baja, para calcular tu pensión, para lo que sea, eso se va a ver reducido. Y eso es muy importante. ¿Qué pasa? Que si eres cortoplacista, dices, pues vale, pues a mí me interesa hacer todas las horas extras que sea, pero realmente eso te está perjudicando a ti mismo, porque después te encuentras con que la base reguladora, después de haberte tirado 20 años haciendo horas extras, es una mierda y te va a quedar una pensión de mierda, una baja de mierda o cualquier subsidio que no vale para nada. O sea que... Sí que és interessant, o sigui, la qüestió és entendre que en aquest apartat d'aquí baix que us diu el Miguel hi ha de sortir el que et paguen. Això no vol dir que un mes concret no puguis cobrar perquè, jo què sé, jo quan vaig a fer judicis a Tortosa, hi ha mesos que la meva nòmina hi ha 60 euros més perquè he baixat 3 dies a Tortosa i de quilometratge, això no ha de cotitzar perquè m'estan pagant els quilòmetres que feia amb el cotxe, però les hores extres, els plusos normalment, tot el que són plusos, bonificar els bonus, les primes, totes aquestes coses generalment han d'acabar sortint com a cotitzades. És més difícil d'explicar que amb una sola frase com acabo de fer jo ara, però sí que el titular hauria de ser que la base de cotització de les contingències comunes s'ha d'assemblar al màxim possible al vostre salari real, el que cobreu cada mes.
Una cosa que suelen hacer las empresas en las pagas extras, calcular la paga extra pero sobre el salario base. Exacte. Y se ahorran un pastón que no veas, ¿sabes? Normalment els convenis sempre diuen que la paga extra es paga sobre el salari Sobre el real, salario, i per tant amb complements, etc. ¿Vale? Y otra cosa que suele hacer la empresa, y que lo tengáis muy claro también, es que te ponen como obligado que las pagas extras tienen que estar prorrateadas, y eso es a voluntad del trabajador o trabajadora. Una paga extra, la paga se prorratea si el trabajador o trabajadora voluntariamente así lo quiere. Sí, però els contractes de treball a les clàusules addicionals, a dia d'avui la gent està firmant sense llegir-se, el trabajador pide que se le prorrateen las pagas extras. I ho firmen en el contracte de treball i ja està, ja l'has pedido i ja l'has firmado. Y te lo coges con patatas. ¿Vale? ¿Por qué al empresario le va bien prorrateártelas? Porque parece que te... La carta d'acomiadament depèn. ¿Vale? Es pot fer com vulgueu. El finiquito sí que es muy importante, ¿eh? Vale, Es llavors... una aceptación del importe que estás recibiendo. Sí. ¿eh? O sea, Pero entonces no y no puedes hacer estoy de nada. acuerdo. Si tú firmas un finiquito, que viene mucha gente firmando un finiquito, Sí. ya no puedes hacer nada. Ah, el finiquito. Tú no puedes recurrir porque estás aceptando esa cantidad, sea la adecuada Pero lo normal sería no firmarla. firmarla. No firmarla, exacto. Clar, però hi ha moltes empreses que sí. I a més hi ha moltes empreses ara que t'envien una aplicació, o sigui, t'envien la carta d'acomiadament i el finiquito mitjançant una aplicació que si no la firmes digitalment no et deixa obrir el document. O sigui, es fa firmar abans d'obrir el document. Pues això sí que és denunciable. Vale? Bueno, no és que sigui abans d'obrir, és a dir, tu visualitzes el document però per poder-te'n quedar una còpia l'has de firmar digitalment. Vale? És una aplicació que tenen, per exemple, doncs jo que sé, Clarel, aquests que estan a Torredembarra, que tenen aquest magatzem que era les Lakers d'abans, aquests fan firmar d'aquesta manera, vale? Et fan fora i t'envien al mòbil la carta d'acomiadament i per poder-te'n quedar una còpia, per poder descarregar el PDF, l'has d'haver firmat. I a més l'has d'haver firmat sense ficar no conforme, perquè és un firmar aquí, o sigui, has de clicar firmar aquí, saps? Aceptar documento. I això sí que ens està passant molt, llavors allí pots impugnar, però és un... Respecto al despido disciplinario, ahora mismo es lo que más se ha puesto de moda, ¿eh? Sí. Antes era un despido objetivo, pero ahora la mayoría son despidos disciplinarios. Te vienen aquí trabajadoras y trabajadores indignados, es que yo no he cometido nada, yo digo, no, tranquilo, no te sulfures, que simplemente es para no pagarte absolutamente nada. I hi ha una clàusula a tots els convenis que és criminal, que és la deslealtat i el quebrantamiento de la confianza con la empresa. Això és criminal, està a tots els convenis. Sí. Vull dir, jo, a les properes negociacions de conveni, una de les coses que més he de tenir en compte és intentar que quedi molt clar què significa el quebrantamiento de la buena fe contractual, perquè és una clàusula que abans es ficava i ningú utilitzava mai i ara tot és quebrantamiento de la buena fe contractual. A nivell que hi ha una senyora jutgessa de Barcelona del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que ha fet 2 sentències dient que substreure un bolígraf de l'empresa és quebrantamiento de la buena fe contractual perquè no depèn dels diners que val l'objecte que tu robes, sinó del fet que tu et permets treure coses de l'empresa que no són de la teva propietat. La intencionalitat, no? Sí. Llavors, abans teníem una baza que era el perjudici que tu causaves a l'empresa, no? És a dir, doncs mira, a mi m'han fet fora perquè jo vaig agafar un boli de Champions o un paquet de folis, però això no genera cap tipus de perjudici per l'empresa i per tant és un acomiadament improcedent. Però aquesta senyora diu que no va pel perjudici econòmic, sinó que va per la bona fe del treballador i que per tant el treballador demostra que no té bona fe respecte a l'empresa i això ho justifica tot. Llavors aquí molt de compte perquè és una de les... O sigui, les cartes ara totes són de deslealtat, quebrantamiento de la bona fe i no sé quines històries. Vale? Llavors,
En tot cas, respecte de les empreses, sempre tenim tres, o sigui, es pot intentar negociar amb l'empresa, parlar amb l'empresa, no hauria de posar així els PowerPoints, però sempre ho poso, és parlar per escrit amb l'empresa. No parleu amb les empreses de veu, parlar amb l'empresa significa demanar coses per escrit, parlar amb l'empresa per escrit, sempre. Compte amb parlar amb l'empresa per WhatsApp, que també ara està molt de moda. El canal de comunicació de WhatsApp no és un canal de comunicació vàlid amb les empreses. L'altra cosa és que nosaltres ens valguem dels WhatsApps per a veure si ens cola amb els jutges, però un missatge de WhatsApp no té la condició de document en un judici. No és un document, un WhatsApp. Un document és alguna cosa que està signat per les dues parts o que està referendat per una administració pública. Per tant, documents són informes d'inspecció de treball, baixes mèdiques signades per un metge, contractes de treball, pactes dels contractes de treball o correus electrònics que porten la confirmació de lectura o, tot i que els correus electrònics o documents que portes a l'empresa i te'ls segellen. El típic, la gent que abans feia això, abans es feia, quan tu volies demanar vacances, deies vull vacances de l'1 al 15 de juliol, ho portaves a personal i personal et ficava un sellito. Això és un document. Un missatge de WhatsApp dient vull vacances de l'1 al 15 de juliol no és una petició de vacances. L'altra cosa és que si l'empresa et contesta dient vale, et dono vacances i després te les dona, doncs tu tinguis vacances. Però si no, que et van rescindir el contracte per nosaltres dir sí. Però pot ser que et digui vale i després no et doni vacances i pringuis. Per tant, és molt important. Disculpa, i per tal de demostrar al jutge o qui sigui que m'estaven demanant una sèrie de tasques que no són les habituals, que realment no l'hauria de ficar, allò no serveix com a prova, per exemple? No, és a dir, sí que serveix com a prova, no serveix com a document, és diferent, són dues coses diferents. És a dir, sí que pot servir com a prova circumstancial de que tu havies tingut converses amb l'empresa, però si tu et diuen és veritat, les tasques que fas no són les que et toquen, després ho poden negar o poden no venir. Llavors, un missatge de WhatsApp només serveix si la persona que l'envia i la persona que el rep estan físicament a la sala del jutjat en un judici. En el moment de fer el missatge, no? No, en el moment de fer el missatge no. En el moment de fer-lo servir com a prova. És a dir, no podem fer servir missatges de WhatsApp que la persona que els ha rebut no vingui a dir sí, aquest és el meu número. Llavors, moltes vegades ho aconseguim perquè citem a la persona i ve, i quan li dius el 686 és su número de telèfon, et diuen sí, i llavors allí perquè no saben perquè els estàs preguntant i la majoria de gent contestem, quan ens diuen això contestem que sí. Sí. No, disculpa, és molt curt. O sigui, una foto del WhatsApp tampoc serviria? No, una foto del WhatsApp segur que no. Serveixen, jo sempre dic que la gent exporti els xats de WhatsApp, que llavors et surt el número des d'on s'envia, el dia i l'hora que s'ha enviat, hi ha una opció d'exportar WhatsApp, que sí, captures de pantalla, jo les aporto perquè soc punky, vaig al judici amb el que trobi i li dono al jutge captures de pantalla, però llavors els altres, els de l'empresa, em diuen això no serveix, llavors dic, bueno, vale, jo ho retiro, però jo per si de cas, i moltes vegades cola, perquè aportes allà les fotos i l'advocat va despistat i ja ho has provat. Però en principi això... S'hauria d'exposar, modificar. Doncs l'acció col·lectiva te la deixo per tu, perquè m'he enrotllat, ja ho saps. A ver, yo seré más... Me tengo que ir. Bueno, pero estamos intentando ser lo más... Sí, perdó. Yo tengo un hijo. Muy bien. Con su opinión en YouTube. ¿No hay agua? Disculpa, Pues no lo sé. Pues No. Yo sí, ya hablaré contigo. No te pagaré los viajes. Nada que te compras. Vale. Bueno. Perdona, sí que t'he enrotllat. No te ha enrollado nada, al contrario, es que he intentado ser... No. Es que esto es muy amplio. Habéis visto que la vertiente jurídica es una herramienta que no tenemos que dejar de utilizar, pero a veces es muy compleja, tiene un abanico muy grande de posibilidades. Tened en cuenta que se pueden meter demandas
demanda de cantidades, de demanda por despido, demanda por reconocimiento de categorías, demanda por un tema de conciliación, demanda por vulneración de derechos fundamentales, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, quiero decir que las abogadas laboralistas tienen mucho trabajo, ¿sabes? Entonces, ella lo ha comentado antes, en la parte que a nosotros como sindicalistas y como organización sindical nos pertoca. Hay una cosa muy importante. En primer lugar, una herramienta jurídica se tiene que utilizar exclusivamente como estrategia sindical. Y me refiero que se tiene que utilizar no solamente como una herramienta para poner una demanda, sino como una herramienta para la lucha sindical en el día a día. Eso es muy importante. No, entonces, en este apartado quiero decir lo que ya he comentado antes. No se tiene que venir cuando ya te han despedido o cuando ya estás fuera de tu centro de trabajo a poner una demanda. Indudablemente tienes derecho a ponerla, te indemnizarán o todo lo que tú quieras. Pero para nosotros como organización sindical, la nuestra, hay otras organizaciones sindicales que eso ya lo han dejado como perdido, o que no les interesa, o vete a saber qué es la defensa de tu puesto de trabajo, que es lo más importante. No conseguir una indemnización determinada por un tema concreto, sino es la defensa de tu puesto de trabajo como un derecho constitucional reconocido en todos los ámbitos. Es un derecho constitucional europeo, es un derecho reconocido por la Constitución española, por todas las leyes normativas en el ámbito legal y laboral en el Estado español, y es algo que tenemos que tener claro. Es una herramienta que se tiene que utilizar mientras estás trabajando, precisamente para evitar ese posible desenlace que es la pérdida de un puesto de trabajo. Porque al final, si todo queda en un tema económico, tú habrás perdido tu puesto de trabajo y ese derecho, y puede ser que ya no tengas esa posibilidad, no solo de no encontrar trabajo, sino a lo mejor de no poder volver a encontrar un trabajo en condiciones dignas. Y ahí es donde tenemos que luchar, tener un trabajo en el mantenimiento de vuestro trabajo y además la defensa de las condiciones, unas condiciones dignas de trabajo, que parece ser hoy día que eso se ha convertido en una frase hecha o de demagogia barata, pero es la base que tiene que sustentar en la lucha de cualquier organización sindical. Jo crec que és entendre que la precarietat genera més precarietat, sempre. O sigui, acceptar la precarietat l'únic que fa és que generi més precarietat encara. Vull dir, no aniràs mai a millor acceptant la precarietat. Això és obvi. O sea, entrar en este juego de, bueno, pues yo le mando una indemnización, si se le ocurre despedirme, o sea, el despido es libre en el Estado español, el despido es libre. ¿Qué quiere decir? Que en la mayoría de casos conseguir un despido nulo y volver a conseguir la readmisión, aunque haya habido una reforma laboral, sigue siendo muy difícil el reconocimiento por parte de la justicia. Hay una cosa que tampoco se os tiene que olvidar: la justicia en el Estado español es no conservadora, ultraconservadora, y está a disposición de las clases poderosas, en la mayoría de casos. Tener en cuenta que Tarragona y Reus, Tarragona y Reus no te digo nada. Tener en cuenta que para poder ser juez, casi que tienes que ser de una clase social privilegiada. ¿Y eso quién se lo puede permitir? Personas que tengan un sustento económico muy determinado por parte de la familia, que tenga patrimonio, que tenga pues unas condiciones económicas muy buenas, porque la carrera de juez no es una carrera una carrera que cuesta mucho dinero y es una inversión muy grande. Pues imaginaos en el abanico jurídico español, pues quién tiene normalmente abasto precisamente a llegar a ser juez o jueza. Sí que es verdad que hay jueces progresistas y afortunadamente pues cada vez hay más, pero venimos además de una tradición franquista, y son los hijos y las hijas de todavía, o sea, esto viene por tradición. Los jueces de ahora todavía siguen siendo, muchos de ellos, y las juezas,
Pues personas que por tradición, su abuelo o su bisabuelo eran jueces durante el franquismo. Entonces, estas personas y la clase obrera pues no conjugan muy bien, ¿no? Es una introducción que yo creo que es muy necesaria entenderla, porque es que se está basando mucho la lucha en aspectos exclusivamente jurídicos y las abogadas y los abogados hacen lo que pueden. Después, la lentitud de los juzgados, la poca inversión que hay y el poco interés por parte de cualquier gobierno, del que ha habido y del que pueda haber, de invertir precisamente en recursos, en los juzgados, precisamente para dar más garantías. Y eso no está ocurriendo, al contrario, cada vez están más en precario los juzgados, por lo cual cada vez hace más difícil que tus derechos que tengas que defender en un juzgado, pues realmente lo puedas defender con todas las garanties. Cada vez tenemos menos garanties. Perdona. No, i jo crec que hi ha una cosa, ja em fico en el vostre això, però que hi ha una cosa que jo veig molt en el dia a dia, que és que les empreses ja li han perdut absolutament la por a l'activitat sindical, perquè creuen que no n'hi haurà. Llavors, com que estan tan acostumats a que ningú es queixi, això fa que actuïn d'una manera molt més fulminant, no? Molt més, doncs vaya de huello, perquè no hi ha ningú a l'altra banda, amb la qual cosa jo això ho veig molt en empreses que tenen polítiques d'empresa molt dures, que no hi ha ningú a l'altra banda, i llavors per tant, jo què sé, Espar és duríssim, Espar, t'agafes la baixa, vas al carrer, fin, tothom, sistemàticament. I Matoras, i... Sí, però jo què sé, aquí al Camp de Tarragona, per exemple, els Espars... I por Aventura, no, son la mayoría de empresas neoliberales... Però no hi ha cap tipus d'organització. El líder es una pasada, o sea, todos los sitios donde nosotros acostumbramos a ir a comprar son un nido de precariedad muy bestia, ¿eh? Y seguro que tenemos amigas y amigos que lo están viviendo desgraciadamente. Y después, tema de la justicia. Yo no diría que es que la justicia sea cara y los abogados y las abogadas son caros. Lo que pasa es que con los sueldos que se cobran, ¿cómo puedes pagar una demanda? Si es que si estás cobrando 600 euros, porque ahora también se han puesto de moda los contratos a jornada parcial, estás cobrando, o sea, ¿de qué sirve subir el salario mínimo interprofesional si se está fomentando los contratos a tiempo completo cada vez son menos? Cada vez son menos, porque ¿qué hacen los empresarios? Dicen, sí, tú me subes el salario mínimo interprofesional, te engaño, finiquitamos el contrato total, te hago una jornada parcial y cobras 600 euros. Una persona no puede vivir con 600 euros y menos todavía permitirse el lujo de poner una demanda. Después también ha pasado una cosa, claro, dentro de la clase obrera hay clase obrera, entre comillas, que no me entienda mal nadie, clase obrera privilegiada y el resto de mortales. Porque ahora todo el mundo se quiere meter de funcionario, pues precisamente para evitar esto, para evitar que le despidan, para evitar muchas cosas. Todo el mundo quiere ser mozo, todo el mundo quiere meterse en ayuntamiento, todo el mundo quiere... Es el recurso que no podemos reprocharle a una persona que utilice ese recurso, porque es que viene de una precariedad total y como mínimo quiere una estabilidad y que no la despidan. I els únics sectors que tenen bones condicions laborals són gent que tenen bons convenis col·lectius perquè han fet bones negociacions col·lectives. O sigui, això és... Pero cada vez son más residuales. Los convenios colectivos... No hi ha... Exactamente. Bueno, pues una vez haciendo esta introducción, pues llegando a estas conclusiones que yo creo que todas y todos estamos de acuerdo, que es el panorama que hay, cada vez queda muy evidenciado que para conseguir derechos y para conseguir abuso de la patronal se tiene que conseguir dentro de los centros de trabajo. Si es a través de la representación sindical, vale, y si no hay representación sindical no pasa absolutamente nada. O sea, cualquier trabajador o trabajadora se puede organizar de manera autónoma. No puede decir, no puede justificarse que no hay un delegado o una delegada de personal para no luchar por tus derechos. Evidentemente es más difícil, pero lo que está claro es que por encima de todo tienes que poner tu dignidad y tus derechos. No es un bien graciable un contrato, es un derecho y lo tienes que defender, el derecho a trabajo. Y eso se tiene que defender, no tienes que asumir que es normal que te paguen 3 euros la hora por trabajarte en una pizzería, no tienes que asumir eso.
Los trabajadores y las trabajadoras se tienen que organizar de manera autónoma, mediante asambleas, y sí que es posible, y en los tiempos que corren, que precisamente a la última persona que puede recurrir, desgraciadamente, es un delegado de personal porque lo ha elegido la empresa. O sea que estamos en una situación que cada vez es más difícil poder utilizar lo que es esta herramienta, que es la de una organización determinada. Desgraciadamente el sindicalismo ha caído, está en horas muy bajas. Y bueno, los sindicatos como el nuestro dicen que son muy utópicos, y somos utópicos porque dicen que no somos realistas, cuando realmente lo único que defendemos es tener unas condiciones dignas y, como clase obrera, tener un papel importante dentro de la sociedad, que estamos dejando de tenerlo. Se le está dando más importancia al papel de un empresario, un autónomo o un emprendedor, que a los que realmente están moviendo la economía, que es la clase obrera. No nos olvidemos de que han cambiado las formas, pero el cuento es el mismo. Sin la clase obrera, sin las trabajadoras y trabajadores, el mundo no se mueve, por muchas tecnologías que haya. Sí, o sea, es como el dicho ese que dice: la energía ni se crea ni se destruye, se transforma. Pues se está transformando los medios de trabajo, pero son necesarias, es necesario el papel del trabajador y la trabajadora. Entonces, desgraciadamente en este sindicato viene mucha gente a afiliarse exclusivamente para tener una herramienta jurídica, y la Joana hace lo que puede, que no pagarán, la Joana te atiende, y ¿cuándo saldrá el juicio? Pues yo que sé, en 2025, y eso es una injusticia. Claro que es una injusticia, pero para evitar la injusticia, o como mínimo para defender nuestros derechos, lo tenemos que hacer en el día a día, organizándonos. Y si hay una representación sindical, o hay una sección, o hay un delegado de personal, o hay un comité de empresa, tenemos que echar mano de nuestra representación sindical si es posible. Y si no, pues nosotros mismos y nosotras mismas. Ahora mismo está pasando, mira lo que ha pasado con lo de los payeses. No se han sentido representados por las organizaciones que hay de payeses, y se han organizado de manera autónoma. Yo no estoy diciendo con eso de que os vayáis todos y todas de la CGT. Creo que como sindicato alternativo, tener en cuenta que aquí en Cataluña es el sindicato que exponencialmente ha crecido más durante los últimos años. Que de cada 10 huelgas que ha habido en Cataluña, 9 han sido convocadas por CGT. Quiere decir que nosotros como organización lo tenemos muy claro. Cuál es nuestro sitio y en qué lado estamos. Parece ser que otros sindicatos hace mucho tiempo que han cambiado de lado. Pero también es verdad que tenemos un gran problema dentro de la CGT, que es la militancia. Que muchas personas se afilian exclusivamente para tener una herramienta jurídica, y eso hace que nuestro sindicato nos debilite. O sea, un sindicato, como cualquier otra organización, se hace fuerte con el nivel de militancia. Porque si lo único que pretende una persona afiliándose es tener recursos, estamos utilizando energías exclusivamente para esos recursos, pero esos recursos están, hay unos pocos trabajando, y hay muchas personas que están exigiendo respuestas. Esas respuestas no las podemos dar unos cuantos, ni lo puede dar la abogada, lo tenemos que hacer entre todas y todos. Jo crec que hi ha una cosa molt important que li podeu dir a les persones que us vinguin a buscar tant com a sindicat, que després la dic jo al despatx i sembla una borde, però és que clar, quan arriben a mi els hi he de dir jo, que és que els advocats no solucionem la vida de la gent. O sigui, jo llavors ve la gent i li dic: és que jo no solucionaré la teva vida. O sigui, jo puc solucionar una part molt petita de la teva vida, que és un problema jurídic molt concret que puguis tenir en un moment donat, que és que la carta d'acomiadament té una clàusula que no està bé, que et permet, però això no farà ni que tu vida sea més justa, ni que la gent et tracti millor, ni que estiguis menys trist, ni que et passin les ganes de plorar. No, o sigui, tot això ho fa el sindicat, això ho fa, en tot cas, l'organització de la classe obrera. Jo sempre els dic: destrueix el capitalisme i després si vols parlem de la demanda, però en tot cas jo a la teva vida no te la solucionaré. Llavors això és molt important. Entrando en lo exclusivamente burocrático y empezando por ahí, poniendo un ejemplo. O sea, como trabajador o trabajadora tienes que exigir tener tu contrato de trabajo, tener tu nómina de manera puntual, que se cumplan todas las normativas de prevención de riesgos laborales,
como trabajador. Después le dirá al delegado de prevención, oye tío, que no me hace caso la empresa, que paso está, pero eres tú quien tienes que seguirlo, porque estás poniendo, por ejemplo, en el tema de prevención de riesgos laborales, como sindicatos tenemos mucha sensibilidad en ese aspecto, porque no solamente están robando lo que te pertenece económicamente, sino que están poniendo de manera continua en riesgo tu vida. Cada año se habla mucho de accidentes de tráfico y de otras cuestiones, pero cada año rozamos como mínimo los 1000 accidentes mortales de trabajo. 1000 accidentes mortales, que son muchos. Eso es lo que llamamos nosotros terrorismo empresarial. Que en el siglo XXI todavía haya cifras, pues suelen ser 880, 840, que todavía haya esa cantidad de muertes debido a un incumplimiento, porque siempre es un incumplimiento de la empresa, porque siempre lo que pretende la empresa es ahorrarse dinero, y porque desgraciadamente en este puto país los empresarios no creen que la prevención de riesgos laborales es un plus de productividad, es una mejora en los beneficios, sino que es un gasto, porque aquí se piensa que cualquier gasto en prevención, o sea, cualquier inversión en prevención es un gasto, y no es así, esto es lo contrario. Invirtiendo en prevención, para empezar, habrá menos asentismo laboral, menos bajas, etcétera, etcétera, y ellos solo ven, son cortoplacistas, y hay que luchar contra eso, y hay que tener claro, y eso, a ver, yo personalmente, yo trabajo desde los 14 años, yo desde muy jovencito me he defendido solo, y cuando se ha cometido una injusticia contra mí, me he rebelado, entonces ese sentimiento de justicia es lo primero que tienes, es lo primero que tienes que defender, y después utilizar las herramientas que tengan, las jurídicas, echar mano de tus representantes sindicales, si no puedes echar mano de tus representantes sindicales, intentar organizarte dentro de tu centro de trabajo, y hay recursos, pero sobre todo hay que quererse, y no pensar que una organización es única y exclusivamente un sitio donde gestionar tus problemas de forma burocrática, porque no vamos bien. Una organización sindical se creó, y tiene que seguir siendo así, para organizarse como clase trabajadora y evitar los abusos de la patronal exclusivamente, desde que se inició la revolución industrial, y siempre ha sido así. Y siempre y continuará siendo así, seguiremos siendo agredidos por la patronal, porque ellos quieren sus beneficios y nosotros lo único que queremos es vivir dignamente, y hay mucha diferencia, muchísima diferencia. Entonces, cuando hablamos de estrategia sindical, que parece que es una palabra así un poco abstracta, es muy sencillo. Estrategia sindical es cómo nos organizamos para que sindicalmente y como clase trabajadora podremos defendernos contra los abusos de la patronal. Y no os penséis que porque tengáis cierta posición cómoda en la empresa, nos están abusando, porque de una u otra manera nos están robando nuestros derechos. Ni que estés en el mejor puesto de trabajo. Y además eso ya se ha extendido como la malaria. O sea, es que ahora incluso antes personas que tenían carrera académica teóricamente eran clase privilegiada. Ahora hay abogados y abogadas que están trabajando por 1.200 euros. El abuso Y es gent que et ve el despatx i et diu yo le he dado todo por la empresa. Claro. Y hay gente es que... un perfil. Y sí, son abogados y abogadas que dan todo por la empresa, es ir en contra de la clase trabajadora, y esto por 1.200 euros de mierda están atacándose a ellos mismos, porque revierte contra ellos. No, clar, però jo et dic, jefes de recursos humans que et venen plorant perquè han treballat 20 hores durant 8 anys i els han fotut al carrer així, adiós. Sí. Claro, hay que tenerlo claro. Ahora, si os fijáis, la clase política no habla de clase trabajadora. Es como si esa clase hubiera desaparecido. Le da miedo, es como si quedara extemporáneo. No, seremos clase trabajadora siempre. Incluso los mismos trabajadoras y trabajadoras quieren rehuir de ese concepto, porque se creen clase media, muchas cosas que no dejan de ser subterfugios para domesticarnos.
Y no sé, nosotros, a no ser que hayamos nacido con un patrimonio que te caga, hemos nacido, como decía, nacido para currar, como decía, máquina baja, ¿no? Nacido para currar. Referente de la clase obrera. Nacido para currar, bueno. Pero quiero decir que era una frase hecha. Desde que nos incorporamos en el mercado laboral hasta que conseguimos jubilarnos, tenemos, desgraciadamente, es una lucha continua, Y el rehuir de eso es, desgraciadamente, reconocer que no estás dispuesto a plantar batalla en la empresa. No reconocerte la categoría, pagarte por debajo de tu categoría, engañarte con el sueldo, no pagarte las horas extra como corresponde. Es que es un continuo. Cualquier persona que vaya a un despacho de abogado o aquí y venga con un contrato, automáticamente decimos, esto es un contrato fraudulento, esto contiene cláusulas abusivas, no te están pagando la nómina tal, no, pero ese no es el caso. No hace falta, lo lamentable es que tiene que venirte una persona a la consulta para que se dé cuenta de las cosas. Aquí está pasando algo muy grave. Es el no reconocimiento como persona de que eres un trabajador o una trabajadora. Que seguramente, si tuvieras asumido, tú mismo serías consciente de que eres tú el máximo responsable de tus derechos y sabrías leerte un convenio para evitar un contrato, pero no la mía. Y parece que seamos los que estamos aquí pasando consulta o la abogada los que tengamos la obligación de interpretar tu contrato. Fijaos que el otro día me vino una chica que llevaba 15 años trabajando y le digo, ¿y cuál es tu convenio? Y dice, no tengo ni idea. Digo, pero hombre... Y había venido hasta la CGT. Y había venido aquí y dice, no, me han recomendado aquí porque es gratis la consulta. Digo, si no se trata de eso, si yo no tengo problema en no cobrarte. Lo que a mí me preocupa es que tú no sepas qué convenio colectivo te ampara. Por ejemplo, lo que a mí me preocupa es que todavía no sepas calcularte tu finiquito. Y no es que nosotros no estemos dispuestos a hacer este trabajo, no hay ningún problema. A mí me preocupa es que hoy te la están jugando con un finiquito, mañana te lo van a jugar con prolongaciones de jornada, en fin, lo que estaba hablando ahora la compañera de las jornadas parciales. Sí que puedes hacer horas complementarias, pero en todo caso tiene que haber un acuerdo también voluntario. Y sin embargo va la empresa y firma esto. A mí me vienen cada día, sobre todo no solamente en el ámbito de la restauración, sino en el de la limpieza sobre todo. Y digo, pero ¿tú cómo has firmado esto? Están firmando que voluntariamente van a hacer 5 horas más o 4 horas más cada día. Y eso tiene que ser algo voluntario, porque los contratos de jornadas parciales ni se pueden hacer horas extras, y además si la extensión de jornada tiene que ser a voluntad de ambas partes. Y bueno, yo no quiero decir que la gente tenga que saberlo todo, pero cuando tú ves que algo no es normal, pues infórmate, no esperes a venir aquí, como dice Joana, cuando ya te han despedido y me digas que esto es una injusticia. El mundo está lleno de injusticias y un despido es una más, como otra más. No es ni más ni menos, es un conjunto de injusticias que nos ocurren cada día y hay que luchar contra la injusticia, pero eso es algo colectivo. Pero la gente quiere que tú luches por ellos, ¿no? Quiere que tú luches como comité, como sindicato. Egoístamente hablando, yo nunca podré luchar por tus intereses mejor que por los míos. Ya, pero la peña quiere que tú O sea que... Sempre, però amb això hi ha un tema de... Es que si no me van a echar, si me quejo me van a echar. Bueno, i de pensar que les coses són immutables, o sigui, si tu treballes has de tenir clar que allò no és per sempre. I ja està, o sigui, que després pot ser que ho sigui per tota la vida,
doncs genial i tindràs molta sort, però d'entrada has de pensar que en qualsevol moment has d'estar alerta sempre. Que és una putada estar alerta sempre? Sí, però sé, pues és el que diuen, sé clase treballadora t'implica això. No, eso es lo que le digo. Y te implicas... Siempre le digo eso a la gente que viene, que siempre tienes que estar alerta. Me dice, que soy, qué aburrimiento. Digo, no es que sea un aburrimiento, no lo eliges tú, eres un trabajador o una trabajadora. Y siempre tienes que pensar, dice, hostia, es que no entiendo, llevo 10 años, algo frecuente, llevo 10 años y nunca he tenido problemas, nunca he tenido problemas. Y ahora resulta que el jefe no me traga. Digo, ¿a que le has pedido algo? ¿Y le has pedido algo? ¿A que le has pedido algo que te corresponde que nunca has tenido narices a pedirlo? Pues sí, pues ahora es cuando te llevas mal. Es que el guión siempre es el mismo. El guión siempre es el mismo. Siempre serás un buen trabajador o trabajadora, mientras estés totalmente domesticado. Y mientras renuncies a tus derechos. En el momento que quieres hacer valer tus derechos, entonces te va a llevar mal. Y a mí me va a pasar que, como dice, ya es que no eres honesto. Aquí quieres que ponga el cuello y que me ponga la guillotina. Hay otra frase que dicen mucho los trabajadores y las trabajadoras cuando me vienen. Es que tú me estás insinuando que la empresa es mi enemiga, la empresa me está... Exactamente eso. Y la empresa no es mi enemiga, digo, que no es tu enemiga. Digo, mira, cuando una empresa te virla ni siquiera €1 al mes, ya te está robando, ya es tu enemigo. Una persona que te pretende robar ya no es tu amigo, es tu enemigo. Y una empresa ambiciona eso precisamente, a intentar pagar lo mínimo y sacar lo máximo, por norma. Si no montas una empresa. O sea, una persona no monta una empresa para ganar 1000 euros. ¿Sabes? O no es una empresa no es una ONG. Eso que dicen muchas veces. Bueno, ya me he montado una empresa para ganarme la vida. No, tú te has montado una empresa para ganarte mejor la vida que una persona que trabaja por cuenta ajena. Si no, vaya tontería. La mayoría de veces. Hay gente que se monta una empresa y se arruina, vale. Pero quiero decirte que el objetivo es ese. Tú no montas una empresa ni arriesgas para cobrar un sueldo de 1000 euros ni de 2000, ¿entiendes? Pero eso es a costa de. Entonces, esto, yo qué sé, puede parecer muy básico, pero la mayoría de trabajadores y trabajadoras, lamentablemente, no lo están cumpliendo. Vienen aquí a lamentarse, como si esto fuera un muro de lamentaciones. I pim-pam, i pim-pam. I s'ha posat també molt, jo ho veig molt, que quan llavors els dius que anar, o sigui, al meu terreny, anar a judici és obrir una guerra contra l'empresa, i què és això? Llavors la gent et diu, no, però llavors per què vols posar un judici? O sigui, jo vull reclamar el que és meu, però sense generar conflicte. Això és una frase que em diuen moltíssim. Vull que em paguin el que és meu, pero no voy a generar conflicto. Bueno, lo dicen de otra manera, es que yo no quiero hacer daño a la empresa. Exacto, sí, y es como ya chico. Entre las trabajadoras que no quieren hacer daño a la empresa y los que se pensaban que los gastos jurídicos eran gratuitos, nos encontramos que el 80%, 90% no demandan. Pero motivos para demandar tendríamos el 100% seguramente. Pero el 90% no demanda. Porque lamentablemente las condiciones laborales y económicas son las que son. No es que Joana cobre caro, es que si cobra 600, ¿cómo va a 500? Es que no puede ser. ¿Qué hace? Inmediatamente que te despiden, te busca otro trabajo igual de asqueroso. El problema está que tú no pasas por el aro, pero hay 50 que pasan por el aro. No, es lo que pasa. Claro, también muchas veces te reprochan, joder Miguel, ¿qué cañero eres? Digo, no es que sea cañero, es que soy realista. Esto al final... Tienes que poner tú, tienes que haber un punto de inflexión, tienes que decir, hasta aquí he llegado, porque te vas a encontrar que te va a tirar 20 años siendo explotado cada día. Y haciéndose igual. Yo, 20 o 35. Mi experiencia laboral me ha demostrado, y no he estado en una empresa chunga, he tenido relativamente suerte, pero da igual, las personas son las personas. Mi experiencia laboral me ha demostrado que las empresas respetan más a una persona valiente que a un cobarde. ¿Sabes? Lo respetan porque tienen miedo, no porque estén con ellos, sino... Y yo particularmente me he tenido que enfrentar muchas veces y poniendo en riesgo mi puesto de trabajo, pero
yo nunca he tolerado una injusticia por mi parte, porque yo, si vengo a trabajar, me merezco mi sueldo, no quiero más, mi sueldo, solo quiero mi sueldo, no quiero nada más, y negarme ese derecho nunca lo he permitido, ni que fueran 10 euros. Mucha gente dice, bueno, por 40 euros, digo, bueno, espera, que muchas veces cojo la calculadora y digo, oye, que te están quitando 1000 euros al año, ¿te parece poco? Pero claro, son 40 cada mes o son 50, pim pam, te están quitando 1000 euros cada año. Que oye, que la paga extra te la están calculando solo sobre el salario base. Ah, sí, y realmente en vez de, claro, te están birlando 500, 600 euros de cada una de las pagas extras. Y esto es un suma y sigue, O sea, solamente que las personas que estáis presentes os pediría, como afiliada, como afiliado y como si sois delegados o delegadas, que tengan muy en cuenta, que es muy importante la organización, allí donde haya posibilidad conformarse acción sindical y sobre todo que la coordinación y el contacto con la plantilla ha de ser continuo precisamente para que haya una conciencia de clase que yo creo, yo soy optimista, no sé como el Taibo que es muy negativo, ¿no? Yo soy optimista y yo creo que estamos en épocas de horas bajas, pero habrá un punto de inflexión, porque tiene que haberlo, porque en la historia siempre ha habido un punto de inflexión. En el momento que la clase obrera llega, hasta aquí hemos llegado. Es verdad que la patronal utiliza la técnica esta del burro y la zanahoria y parece que, ¿sabes? Cuando parece que ya te está asfixiando, te da un poco de aire, tal. Pero por nuestra parte tenemos que, ideológicamente y políticamente tenemos que tener claro, más allá de la confianza que podamos tener en ciertos partidos, organizaciones y tal, es nuestra propia dignidad y ponerla sobre la mesa y no permitir ningún tipo de abuso. Y plantar cara, no esperar que venga una persona que lo solucione, porque no va a llegar ninguna persona. A mí mucha gente echa mano de mí para asustar a la empresa y muchas veces lo consigo, pero también las empresas cada vez nos tienen menos miedo. ¿Y sabes por qué? Pues dice, bueno, que le haga lo que quiera, pero al final todo queda dentro del centro de trabajo y esta persona está fuera. Y la influencia que podemos tener nosotros desde fuera es limitada. La influencia que podéis tener vosotras y dentro, desde vuestro centro de trabajo es toda, no tiene límites. Algo que ha quedado así como muy desnotado o trasnochado, que es la huelga, es un elemento, vamos, súper eficaz. La empresa hará ver que la huelga no le hace cosquilla y no le está influenciando, pero evidentemente un ambiente hostil dentro de tu centro de trabajo no es el ambiente necesario para que una empresa tire para adelante. Lo va a poner, bueno, cualquiera que haya montado una huelga sabe que la empresa tiene muchos recursos para echarte encima la plantilla, otros sindicatos, los medios de comunicación, lo que tú quieras. Pero si al final el conjunto de la plantilla lo tiene claro, no van a poder con vosotros. Quien habla de huelga habla de muchos otros métodos que al final llegarán a la huelga. Pero en el día a día se pueden hacer muchas cosas. Eso de verdaderamente es la estrategia sindical. La necesidad imperiosa de organizarnos. Y quien crea que CGT es la herramienta adecuada, pues aquí estamos y haremos lo que podamos, ¿no? ¿Vale? Y si te... Bueno, ya son las 8, yo creo que... tomar algo, te invito. No sé si yo tengo... sí, si algú té una pregunta rápida. Con todo el tema de los... Una mica de sort m'estalvio posar grup els nens, vull dir que tampoc tinc molta gràcia. O sigui, ara ja estem aquí al límit en què he d'arribar a casa passades les 9, ¿vale? O sigui que... Una de las dudas que tenía sobre el tema de los permisos, están los permisos retribuidos o no retribuidos. Salió hace poco, pues a principio de año me parece, o a finales, los reales decretos de los permisos retribuidos. Bueno, nosotros por ejemplo en la empresa, que ya sabes que yo trabajo en el Hospital San Juan y tal, y ahí bueno, somos mayoritariamente mujeres, y entonces el tema de la conciliación es un tema clave. ¿Qué ocurre? Pues ponernos de acuerdo. Tenemos muy claro cuáles son los retributivos y los que no.
pero luego no sabemos perfilar, por ejemplo, en este caso, pues una madre que se levanta un día y el niño está con fiebre, vomita, no sé, está malito, tú no puedes ir al lugar del trabajo. Entonces ese permiso, ¿dónde queda? Y te dice, no queda en ningún sitio. Eso no es un permiso. Bueno, sí, eso es faltar al trabajo. Exacto, faltar al trabajo y entonces ¿cómo puedo? Nada, pues te dicen que cojas un asunto propio. Claro. No puedes hacer nada. Vacaciones, porque es una fuerza mayor, ni es una La situación... fuerza mayor, pero aunque sería aquí. Sí, ara sí, La fuerza ara mayor ja es- no. la fuerza Són mayor- 4 dies a l'any. Sí, pero la defienden si tú estás en tu lugar de trabajo, Sí. Y te tienes que ausentas, ir. Es cuando te llaman del cole porque el niño Sí. está vomitando. No, eso no es así, yo no estoy de acuerdo en eso. y entonces No, hay pero que- es lo que te dicen. Sí, Es lo que te dicen, pero eso no es correcto porque en ningún sitio pone Claro, eso. es lo que Porque Pero antes de eso no entrar a es trabajar, si hay una indisposición de tu hijo, Muy bien. pues eso sería por fuerza mayor. Cosa que puedes ausentarte de Pues tu las puesto de empresas trabajo por causa no la mayor. reconocen. Entonces que sepáis que eso está ocurriendo. Però això s'ha d'anar a inspecció de treball. Claro. Ha d'anar Entonces yo inspecció de he treball, hablado, inspecció de treball has muy bien, he hablado con la empresa cuál es su narrativa y la narrativa es esa. Que no consiguen ubicar esa situación, ese evento. Vale. Pues yo entonces lo único que podemos hacer es inspección de trabajo. La persona, ¿no? O sigui, es pot fer negociació interna A per veure. fer un pacte intern dels permisos, és a dir, es pot fer un pacte intern sobre mesures de conciliació i signar-les En el com a plan comitè d'igualtat i també tenir un podem pacte. fer, no? Però en un pla d'igualtat, mitjançant el pla d'igualtat Sí, també, però es negocia un pacte intern o un acord, com s'ha fet amb el teletreball, a moltes empreses amb el teletreball s'ha fet així, no? Pues al final s'ha llegado a un pacte interno de tal. Y consensuar y no y al final O si no, inspecció de interpretar. treball perquè determini quin és el criteri a aplicar en aquests casos. Y yo puedo hacer, ¿no? Con la persona o... Judicialment es podria fer un reconocimiento del derecho de que tú ese día tendrías que haber podido faltar a tu puesto de trabajo, pero el caso es que tú ese día ya no habrás podido faltar. Entonces ella lo único que hace es pedir un asunto propio bueno, y decir, claro, Un dia de asuntos europeus. Jo això ho puc denunciar a Inspecció de Treball com a delegat, és a dir, sense que la persona afectada, perquè jo tinc una companya afectada de feina, però és la típica que i no vull que Però és una, jo entenc que al ser una pràctica generalitzada, que no és que li estiguin fent a la teva companya, és que a tothom que demani faltar a la feina per causa de força major li diran això, és un criteri empresarial. Llavors jo entenc que el que s'ha de fer és que Inspecció de Treball pugui determinar si aquest criteri empresarial és vàlid o no. A la meva companya li han dit, el primer dia sí que era una urgència, però si després ja veies que la teva filla estava malalta, això no, això t'ho puc justificar com que has acompanyat la teva filla al metge, però ja no entra dins els permisos, ja en justificadíssim. Però és que això fins que no hi hagi sentències judicials que diguin com es llegeixen aquests permisos. Vull dir, el Real Decret aquest és una mierda. Pero bueno, aquí va pasar a 5 días. A 5 días va a pasar lo maté. Con días eran laborables. Sí, es verdad. Sí, lo que pone articulado es que tienes derecho a 4 días por temas de urgencia. O por horas. No te está diciendo, no te dice en ningún sitio que tenga que estar espaciado, que Sí. puede estar junto ni te pone en nada. casa, que no se Es decir, casa. al final acabamos lo de siempre. Es un Tendrás tema que- de interpretación. No hay interpretación. Pues, al final tienes que demandarlo o ir a inspección de trabajo. Porque si fuera de interpretación, a lo mejor lo pondría de otra manera, pero es que te está diciendo 4 días al año, no te está diciendo espaciado en un mes, Y ni es espaciado aquí. en... O sea, quiero decirte que está meridianamente claro. Si tu hijo resulta que durante 4 días le tienes que atender de manera urgente, pues son 4 días que tienes. Pues no. Y si son continuos, son continuos. ¿Entiendes? Porque no lo pone en ningún sitio, yo entiendo. Aquí la qüestió és, jo sempre, o sigui, el tema per mi és poder fer una comunicació per escrit, que us podeu assegurar que rep l'empresa i que digui faltaré 4 dies a la feina perquè no es pugui interpretar com una falta injustificada. Faltaré 4 dies a la feina per atendre el meu fill d'acord amb el Real Decret tal. Si després us es volen fer tornar, no sé què, ja ens barallarem, però el que interessa a la persona és poder faltar 4 Lo que a ti dies te a la interesa es feina. cuidar a tu hijo, no tienes que pensar en días personales ni nada. Es Porque importante eso. yo te voy a preguntar una cosa, ¿dónde se determina cuánto dura una urgencia? Clar. ¿Qué es una urgencia, cuánto dura y cómo puede afectar a una persona de una manera o a otra? ¿Eso lo puede determinar una empresa? No, ni siquiera un médico, porque cada persona es... Entonces eso es lo básico. Y lo que ha dicho ella, desde luego, esa me equivoco. Ella, lo que ha dicho ella, Joana, desde luego, o sea,
por encima de todo está tu hijo, está La familia. la persona que tenga a tu cargo o quien sea más Luego allá. ya haremos lo Si, que tengamos si que a ti hacer. una persona en tu puesto, toda la charla que he pegado va en esa dirección. Si tú te cuestionas si tienes que venir o no al trabajo Obviamente, cuando tu obviamente. hijo tiene una urgencia y que si... Oye, eso de los días personales ya lo discutirás con la empresa, pero tú quédate con Sí, esa sí, persona no, que lo ya lo hizo, necesita. sí, sí, ¿eh? claro. Si no es que no será tan urgente. No, pero que haga lo que O sea, ella, que- que haga un correo. Sí, bueno, sí. Això com a delegades està bé que inclús pugueu fer modelillos, Claro, jo sempre ho dic, un tiene modelillo urgencia, que me de cuente- avui faltaré o entre el dia tal i tal faltaré a la feina d'acord amb l'article X del Reial Decret del 2023 per causa de força major i tu envies, i ho envies certificat o envies amb correu electrònic amb abús de rebut o el que sigui. Com a mínim que, sobretot perquè no hi puguin haver acomiadaments per haver faltat més de 3 dies a la feina. Llavors aquí és això l'important. A partir d'aquí yo no voy a venir, luego ya tú si quieres me sancionas y yo te pondré una demanda y ya O lo lo que sea. trobarem. Hay una cosa que se me había olvidado decir, que también lo había comentado ella. Porque yo creo que eso ella y yo en mi contexto y tú en el tuyo lo padecemos. La mayoría de gente te viene y te dice, es que me ha hecho esto la empresa y tal. ¿Y tú qué has hecho? Es que he ido a hablar con el jefe. No se tiene que hacer nada de manera verbal, nunca. Por mucha confianza que tengas, cualquier cosa que sea, que tú consideres que tenga poca importancia, si puedes derivar en la modificación de tus condiciones laborales o en tus derechos fundamentales, por escrito. Ayer vino una chica, lo típico, víctima de acoso laboral. Dice, y lo primero que le digo, ¿desde cuándo detectas tú que está ocurriendo esta situación? Desde septiembre. ¿Tiene conocimiento la empresa? Dice, sí, ya he ido a hablar varias veces con ella. Digo, pero ¿no te das cuenta que la responsable no es la que te está haciendo acoso, sino es el jefe que la ha puesto a ella para que te lo haga? Te estás metiendo en la boca del lobo. Si vas a un juicio, tú no vas a poder demostrar que desde septiembre estás siendo objeto de abuso laboral. Y lo primero que tienes que hacer, cualquier persona que detecte cualquier tipo de anomalía en las relaciones que tienes tú en tu centro de trabajo, es ponerlo en conocimiento inmediatamente de la empresa. Inmediatamente. Desde tal día estoy siendo objeto de una situación, una relación laboral que considero que no es la correcta por parte de esta persona. Me está injuriando, me está insultando, me está no sé cuánto. ¿Por qué? Porque la empresa lo va a querer enmarcar dentro de una discusión personal que no tiene nada que ver con acoso laboral. ¿Es cierto o no es cierto? Conflicto interpersonal. Conflicto interpersonal. Y eso es que, claro, muchas veces nos vemos atados de pies y manos, tanto organizaciones sindicalistas o sindicales como las abogadas laborales, porque no tenemos manera de defenderlo. Porque nos creemos que la empresa, vuelvo a lo de antes, son nuestros amigos, ¿entiendes? Y nuestros confidentes. No lo son. Los confidentes y los amigos te los buscas fuera del trabajo. Pero todo, resumen todo por escrito, aceptar, Todo. I això jo crec que pot ajudar molt també a l'organització col·lectiva i a que us coneguin dintre dels centres de treball fer modelillos. O sigui, de 3 línies, però que és una cosa que pot córrer molt dintre dels centres de treball i que dona molta legitimitat després com a representants, de dir, doncs mira, jo sé que els de CGT tenen un modelito que si te'l passen és molt fàcil i això acostuma a funcionar molt bé. Oye, a esta chica le diría, oye, a pesar de que tienes tu certificado médico de que tal y cual, que oye, que te lo reconozcan como aviso retributivo. 2 vegades. ¿No? 2 vegades. Muy bien, buenas gracias. Bueno, ¿y qué os ha parecido?